Benvinguts de nou. En el vídeo anterior hem vist com fer les vistes dièdriques d'aquests 4 volums que eren tot de cares ortogonals, i ara anem a començar a introduir elements que són diferents, és a dir, elements que són plans inclinats, com per exemple aquests plans inclinats d'aquí, i anem a mirar de veure com ho representem amb dièdric. D'acord? En aquest cas d'aquí ens ajuda que tenim aquesta malla isomètrica a sobre i per tant ens pot ser molt més fàcil de veure com resoldre. Bé, anem a veure. Primer de tot, la vista que tenim com a vista principal és aquesta d'aquí. Per tant, aquest alçat d'aquí, això que veig d'aquí, serà en l'alçat principal, sobre del pla horitzontal. Per tant, anem a veure com ho farem. Anem a veure, primer de tot, que quan jo miro des d'aquí, veig que tinc ple aquests 2 quadrats d'aquí a la dreta, però aquests d'aquí no. Tinc un forat aquí de 2 quadrats a l'esquerra. Per tant, en el pla horitzontal jo sé que tindré una aresta aquí i una aresta aquí darrere, desplaçada cap a darrere, 2 posicions. A més, llavors veig aquí que tinc un volum que se'n va 3 enrere i 2 cap a dintre. Per tant, fixeu-vos que aquesta peça d'aquí té les 2 direccions dels eixos horitzontals, que són els de la part inferior del cub. Per tant, és un rectangle que té de 3x2, que és aquest rectangle d'aquí. Llavors jo ja el puc representar i sé que és així. I fixem-nos que aquí dalt també és un quadrat, perquè és de 2x2 i també té la direcció dels eixos coordenats. Per tant, sé que tinc un quadrat aquí. Tinc aquesta vista així. Quina característica té aquest exercici? Doncs bé, que aquest volum que jo veig aquí, que en planta veig que és el que m'ha quedat de fer aquestes 2 peces rectangulars o quadrada i aquesta aresta que tinc aquí davant, aquesta peça que fa 2x2, aquí en el fons no és un quadrat, sinó que és un pla inclinat, és una rampa. Aquesta rampa comença aquí, el vèrtex aquest superior està a 4 unitats cap a dalt i 2 cap a dintre. Per tant, és un pla inclinat. D'acord? Anem a veure com representar-ho en el pla vertical. En el pla vertical ens trobarem amb coses diferents, no? És a dir, veurem que aquesta superfície que jo estic veient aquí, aquí també la veurem. Anem a veure, en aquest cas d'aquí, aquesta peça que està reculada cap a darrere és un prisma rectangular. Per tant, té una alçada de 2. Llavors vol dir que aquí, a la part de darrere, jo veuré un quadrat de 2x2. D'acord? Veig aquest quadrat d'aquí de 2x2. D'acord? I en la part inferior sé que l'aresta va de punta a punta. I ara anem a veure què passa aquí. Fixem-nos que aquí, a la part de darrere, jo tinc aquesta aresta i després puja 2 unitats cap aquí i torna a anar horitzontal. Això vol dir que aquesta peça aquí i va fins la part de dalt. Per tant, és una peça que, en principi, és una vista que tinc així. I què ens passa? Doncs que aquesta peça rectangular que jo veig aquí com un rectangle de 2x4, en el fons no fa 2x4, sinó que al ser un pla inclinat, aquesta longitud d'aquí és més llarga que 4. És aquesta diagonal que té 4 d'alçada i 2 cap enrere. Per tant, aquest pla, aquesta superfície, igual que en els exercicis anteriors, les cares jo només les veia en un dels plans de projecció perquè complia que tenia les 2 direccions només de 2 plans, de 2 eixos, doncs aquí no em passa el mateix. Per què? Perquè aquesta direcció és d'un eix, però aquesta direcció és una recta inclinada, obliqua, que direm. D'acord? Perquè no és paral·lela a cap dels eixos. I ara anem a veure la vista que tindré aquí, la vista de perfil. En aquest cas d'aquí, la vista de perfil és com si jo mirés, com si miréssim des d'aquest costat d'aquí, o en aquest volum d'aquí, com si jo mirés per aquí, no? Des d'aquí. Aquest seria el perfil. Per tant, què vol dir? Que jo veig aquest rectangle d'aquí, que em sobresurt cap aquí 3 unitats, el veig directament aquí, és aquest que veig aquí que fa 3 cap aquí, i aquí em vindrà fins a davant de tot, perquè tinc peces fins a davant de tot,
i només té 2 d'alçada, però en canvi per darrere té aquesta peça que sobresurt cap a dalt, no? Per tant, jo sé que això d'aquí vindrà fins a dalt de tot i aquí em va 2 endavant, vale? Per tant, si em ve 2 endavant seria fins aquí i a partir d'aquí em passa que tinc aquest pla inclinat que en aquest cas d'aquí se'n va un enrere i puja 2, que seria un enrere i puja 2, per tant vindria inclinat per aquí, però a més hem inclinat fins allà. Vale? Per tant, és un pla inclinat que va d'aquí a aquí. Sí? Aquest és aquest pla inclinat, però em falta una cosa aquí, em falta aquest element que tinc aquí, que és un pla vertical que està aquí, per tant vol dir que des d'aquí em falta aquesta aresta lateral d'aquí, de la manera que em quedaria aquí una peça rectangular i per darrere m'apareixeria aquesta peça en forma de cunya, que em baixa per aquí, i aquesta altra peça d'aquí triangular, que és aquesta d'aquí. D'acord? I ja tindríem aquesta vista resolta. Bé, en aquest cas d'aquí vull que ens fixem una cosa, que tenim un element de color verd que es veu en les dues vistes, en el pla horitzontal i en el pla vertical, i de tal manera que si només el veig aquí i aquí no el veig, vol dir que en aquest cas és un pla que és perpendicular al pla de perfil. D'acord? Per tant, el veig com un pla que en direm un pla projectant. D'acord? Anem a veure alguna similar en aquí, i aquest d'aquí potser el podem fer més ràpid, no? Fixeu-vos que aquest pla d'aquí inclinat és similar al que havíem vist en l'exercici anterior i, per tant, podem tenir una idea, no? Si jo miro des d'aquí, aquesta peça d'aquí la veuré com un rectangle, vale? Per tant, és una peça que jo en el pla vertical, fixeu-vos que puja 2 unitats i també se'n va 2 cap a l'esquerra, per tant, és una peça rectangular que jo veig en forma de quadrat en el pla vertical, jo veig així, fixeu-vos que és el pla principal, el pla vertical principal, i aquí tinc una aresta que em va de punta a punta. I llavors aquí darrere de tot tinc un element inclinat que, si us hi fixeu, va des d'aquesta cantonada fins a aquesta, per tant és un pla inclinat en aquesta direcció. Això vol dir que és un pla que em va des d'un extrem a l'altre, seria aquest d'aquí. D'acord? I aquí tinc una aresta que em va de dalt a baix. Això seria, aquest pla d'aquí seria aquest pla inclinat, aquesta rampa d'aquí, en canvi aquesta d'aquí, jo en aquest cas la veig com un pla de caire, que en direm un pla projectant o perpendicular al pla vertical. D'acord? Anem a veure aquesta peça d'aquí representada. Veiem que ens ven davant 2 unitats, per tant és una peça rectangular que veuré aquí com un rectangle, només tinc una peça aquí que avança 2, en canvi aquí tinc una peça que em va fins a davant de tot. I aquesta peça d'aquí és una rampa que em comença aquí i em va enrere, endavant, perdó. I per tant aquesta peça, fixeu-vos que des d'aquesta vista, en el fons veuré 2 rectangles, però que realment no són 2 rectangles, sinó que són 2 plans inclinats. Aquestes 2 peces són aquestes 2 peces que jo veig de color verd. I si miro cap allà, aquest pla inclinat el veuré com un rectangle vertical. Fixeu-vos que miro des d'aquí, per tant aquesta peça d'aquí és aquesta que ocupa 2 i que puja fins a dalt de tot. Ve per aquí i per aquí. I aquesta peça és un pla inclinat que va 2 endavant i és un pla inclinat que és de 2 per 2. Per tant, és un pla que em vindria així. Bé, ja tenim aquestes 2 vistes resoltes i ara anem a mirar a veure alguna altra vista d'aquestes, a veure quina podem fer que sigui més entenedora, d'acord? Bé, doncs anem a fer aquestes 2 d'aquí dalt i en el vídeo següent farem aquestes d'aquí que comencen a ser una mica més complexes, sobretot aquesta d'aquí, d'acord? Bé, doncs anem a veure aquests d'aquí. En aquest cas d'aquí fixem-nos que la vista principal és aquesta d'aquí, per tant aquesta direcció d'aquí és la que veuré aquí. Això vol dir que en la part aquesta esquerra veuré 2 peces i tinc un forat en aquesta part d'aquí que fa 2 per 2, d'acord? Per tant, sé que tinc una aresta aquí, que és de 2,
i dos enrere tinc una altra aresta, que seria aquesta aresta d'aquí. Fixeu-vos, aquí tinc un darrere i tinc una altra aresta aquí que va contínua de punta a punta. Per tant, aquesta aresta és contínua de punta a punta. I en aquesta banda d'aquí, fixeu-vos que dos enrere tinc una aresta horitzontal. Per tant, és aquesta mateixa que em coincideix per aquí. I al final de tot tinc una aresta de punta a punta. I si ara uneixo aquests segments, veuré que tinc per aquí al voltant tinc tot un perfil, això vol dir que tinc una recta que va de punta a punta, aquí tinc A2, tinc una recta que va també en la direcció d'aquest eix, i aquí també tinc la mateixa direcció, per tant són 3 quadrats enrere. I aquí tinc una peça triangular, una rampa d'un quadrat per un quadrat, d'acord? I em va fins a darrere una horitzontal, per tant tinc aquesta peça aquí. Però a més tinc un quadrat aquí dalt de tot, fixeu-vos que està a la punta de tot, per tant aquí a la punta tinc un quadrat que seria aquest aquí. I això seria la vista que tinc en el pla horitzontal, és a dir, mirant des d'aquí i la part superior. Si ara miro frontalment, aquesta peça d'aquí, que és una rampa, fixeu-vos que em puja una unitat i dos cap a la dreta, aquí darrere segueix tirant enrere, que no m'afecten aquesta vista, i llavors puja 3 unitats més. Per tant, l'alçada és de dalt a baix. 4 unitats. Tinc un costat aquí, un quadrat que fa només un quadrat. Per tant, tindré una horitzontal aquí d'un quadrat. Llavors, aquí ve una rampa inclinada que ve fins a aquest extrem d'aquí, que està sobre un quadrat només de baix i va per darrere de tot. Per tant, tinc una rampa inclinada que m'anirà des d'aquí fins aquí. I aquesta peça d'aquí serà una peça que em baixarà fins a baix. Aquí tindré una aresta horitzontal a la part inferior. I aquí fixeu-vos que tinc una peça horitzontal. I aquesta aresta de darrere d'aquesta peça horitzontal segueix fins a davant de tot. Vull dir, fins a aquest costat d'aquí, fins al pla de perfil, no? Per tant, tinc una aresta que va de punta a punta. I, a més, per aquí al mig em passa que tinc un tall. Aquesta rampa d'aquí té 2 d'amplada. Per tant, aquesta rampa vindrà per aquí. I, si no m'equivoco, ja ho tindria. Sí? I ara he de fer la vista de perfil, que serà vista des d'aquest costat d'aquí, i he de veure totes aquestes peces que jo tinc per aquí, les hauria de veure aquí. Per tant, vol dir que aquesta peça d'aquí darrere és aquesta que correspon a aquesta d'aquí. Quan jo la miro des d'aquí, la veuré aquí a la dreta de tot. Per tant, tinc una aresta que va de dalt a baix aquí darrere. Fixeu-vos que té un de gruix, que és aquesta tira aquí estreta. Té un de gruix, però no arriba fins aquí davant de tot, fins a terra, sinó que es queda aquí dalt. Per tant, baixa 3 quadrats avall. Sí? Aquí tinc un pla inclinat, té de 1 per 1, per tant tinc un pla inclinat aquí. Sí? I llavors aquí tinc un que va cap al costat, un sol quadrat, tinc la base que va de punta a punta. Llavors tinc un pla inclinat que baixa 1 i tira 2 enrere. Per tant, és aquest pla inclinat que ve d'aquí a aquí. I tinc la tapa de dalt, aquest quadrat que tinc a dalt de tot. Aquí em comença la rampa i se m'acaba aquí. Per tant, aquesta aresta d'aquí també em falta. I ja tindria la vista resolta. Aquestes 2 peces fosques són aquestes 2 d'aquí i aquesta rampa de color verd la tinc aquí. D'acord? Bé, fixem-nos que aquí tenim diferents plans inclinats que es veuen en el pla horitzontal. N'hi ha un que és el de darrere, que és perpendicular al pla vertical, per això aquí el veig en el pla de perfil. En canvi, tenim aquests 2 plans d'aquí que són perpendiculars al pla de perfil, que els veig com una línia, i en el pla vertical també veig la seva superfície. D'acord? Doncs anem a veure aquest d'aquí. Veurem que en aquest d'aquí, fixeu-vos que tot és quasi rampa, no? Anem a veure què passa. Fixeu-vos que va de punta a punta. Per tant, tot el costat
que jo veig primer del pla horitzontal, el veig. Llavors tinc una aresta que em va de punta a punta aquí. Pel costat aquest del perfil també em va de punta a punta. I fixem-nos que aquí tenim un pla inclinat. Tenim un pla inclinat que puja 4 cap amunt i se'n va 4 enrere. Per tant, m'ha agafat tota l'amplada. I aquí veig una aresta que em ve cap endavant, que em ve 2 unitats. I aquí segueix un pla inclinat que està aquí darrere. Puja 2 i tira 2 enrere. I fixem-nos que aquí, a 2 cap a darrere, tenim un segment que ocupa 2 quadrats cap a la dreta. Per tant, tindré aquesta aresta que fa així. I tinc una aresta que va des d'aquest vèrtex d'aquí fins a aquesta cantonada. Per tant, tinc una forma, un pla inclinat, que no té forma rectangular, sinó que té una forma estranya, i tota aquesta peça, aquestes dues peces d'aquí són plans inclinats. Llavors anem a veure com ho veiem en les altres vistes. Fixeu-vos que en aquesta vista d'aquí tinc aquest pla inclinat que puja 4 i se'n va 4 enrere. Per tant, és un pla inclinat que em va des d'aquí davant fins a darrere. Aquí, en aquest lateral d'aquí, que seria aquestes arestes d'aquí, aquesta ve horitzontal, per tant se'm queda aquí dalt i em baixa 2 cap a baix. I un cop està aquí, se'm ve fins a la cantonada aquesta. Per tant, tenim una aresta que és vertical i de dalt a baix, i aquesta peça d'aquí ens vindria aquí davant. I ara ens falta aquest element d'aquí. Aquest element, fixeu-vos que és un triangle, que en aquest cas d'aquí té una aresta vertical, per tant és un pla vertical, perquè té aquesta direcció i aquesta d'aquí. Llavors aquest triangle simplement és una aresta horitzontal que tinc aquí i em queda ja dividit el triangle. Aquesta part d'aquí és un pla vertical, que és aquest de color blau, i aquest pla d'aquí és un pla inclinat, que és aquest que té aquesta forma. I ara anem a veure què veiem des d'aquí. Recordem que aquesta vista és vista des d'aquesta banda d'aquí i per tant hem de veure aquest contorn que veiem aquí darrere és el que veurem aquí. Per tant tenim que aquesta peça d'aquí és una rampa inclinada que veiem aquí que avança 2 a la dreta i 2 amunt. Per tant és una rampa inclinada que va d'aquí a aquí. I aquesta peça d'aquí em va per darrere de tot. Per tant, tinc una peça que va d'aquí a aquí. I aquest pla d'aquí, que és aquest pla triangular d'aquí, és aquest pla vertical que veiem aquí. Per tant, té 2 de vertical i un pla inclinat. Llavors aquesta peça està a 2, per tant està aquí a 2, és una peça que em ve aquí vertical. I a dalt de tot és una recta horitzontal. I ja tindríem, fixeu-vos que és completament diferent del que hem fet fins ara, i tenim plans inclinats que tenen una forma que no segueixen les direccions ni dels eixos ni de rectes inclinades, d'acord? Vull dir, rectes paral·leles amb un dels plans, sinó que aquesta recta d'aquí és una recta que en diem obliqua, així com aquesta d'aquí és una recta de perfil perquè està inclosa dintre d'un pla de perfil. Aquesta d'aquí no forma part de cap pla d'aquests, del que serien, per exemple, paral·lels al cub, sinó que és una recta que en ve obliqua. Bé, ja tenim aquí la vista. Fixeu-vos que tots els plans són completament inclinats. Tenim un pla, és aquest d'aquí, que és perpendicular al pla vertical, i aquest altre pla d'aquí, que és perpendicular al pla de perfil. I a partir d'aquest exercici d'aquí anirem a fer aquests exercicis d'aquí baix, d'acord? Aquests exercicis d'aquí baix veurem que hi ha parts que potser ens les podríem inventar perquè no s'acaba d'entendre com és tot el volum. Sort que tenim aquesta malla isomètrica que ens ajuda, però si no és difícil d'entendre què passa, o hi ha parts que ens les podríem inventar. Per exemple, en aquest cas d'aquí. Però això serà en el pròxim vídeo. Vinga, ens veiem!